Ja tenim aquí al nostre sofà el convidat d'aquesta nit, l'actor i director Julio Manrique, quan ell va assumir la feina de dirigir el Romea, un dels teatres més importants del país, i se'l va voler comparar amb altres directors com Rigola, com Balbel, com Vieito, com Lluís Pasqual. Julio Manrique va declarar que ell no era el més gamberro, sinó senzillament el més jove. De fet, Julio, bona nit. Hola, bona nit. La teva fitxa diu que tens 38 anys, barceloní, el teu nom complet, Julio Manrique Vicuña, viuries a Sicília i també sota l'aigua, ens has dit. Un nom de referències al director Peter Brook i t'agradaria fer Roberto Zucco, del Bernard Maria Coltés, actuant o dirigint això? Per exemple, m'agradaria fer-ne vàries de Coltés, i potser algun dia m'atreveixo. Aquesta, actuant o dirigint, les dues coses serien molt xules. Molt bé, t'agradaria treballar, entre altres, amb el director Daniel Veronese i la cantant Sílvia Pérez Cruz, rellegiries un llibre com Expiació, d'Ian McEwan, et va agradar la pel·li Barton Fink, dels germans Coen, i t'hauria agradat compondre Into My Arms, de Nick Cave, que per cert hem penjat al Facebook del programa. Convidaries a sopar Woody Allen, també? Sí. Ens has dit. Trobes injust que als polítics no els importi gens o poc la cultura, tenim a la generositat i et desanima que no n'hi hagi. Un petit vídeo i anem cap al sofà. A Julio Manrique no li ha tocat un paper fàcil. Ha pres el relleu com a director artístic del Teatre Romea de la mà de Calixto Vieito, un nom reconegut internacionalment en els circuits teatrals i d'òpera. L'encàrrec és difícil perquè l'empresa Focus, propietària del Romea, vol atraure públic nou i jove al Teatre del carrer Hospital de Barcelona, un espai carregat de tradició. A Manrique l'avalen una carrera d'actor al teatre. Als escenaris ha estat Manelic, Hamlet i fins i tot Terence Moix. I també papers de notable popularitat a la televisió, un dels últims, a la sèrie Infidels. Ho faré. No t'amoïnis, Barat. Veus? Mola, no? El que no sé si té algun valor. Però pel seu nou càrrec, sobretot s'han valorat les bones crítiques i la bona resposta del públic a l'hora de dirigir textos com La forma de les coses o Coses que dèiem avui. És dels amics de l'ànima més amics i per això l'hem tornat a convidar. Julio Manrique, bona nit. Hola, bona nit. Escolta, et va costar creure això de director del Teatre Romea? Ja ho tens coll avall, això? Ara ho vaig abaixant. Em va costar creure amb aquest personatge que vaig acceptar fer ara últimament. Sí, perquè em va sobtar molt. No? Era una cosa, diguem, zero prevista. Clar, això un dia ets actor, et creus un dia que ets director i ara passes a ser gestor. Exacte. Sí, gestor, entre cometes, programador, probablement. O realment, en el cas del Romea, la figura de director artístic té a veure bastant estrictament amb la programació i amb tot lo artístic, i no tant amb coses de gestió, que aquestes les porta i molt bé l'empresa Focus. Per públic general, director artístic vol dir que si alguna cosa que veiem al Romea que no hi sortis tu o que no dirigissis tu no els agrada, poden reclamar-te, eh? Poden reclamar-me, sí. Demano sensatesa, diguem, davant de les reclamacions, però i tant que sí. Ja has hagut de dir que no en algunes coses per qüestió de diners amb aquesta situació econòmica actual? Sí, com va dir amb molt de sentit de l'humor el Daniel, quan presentàvem la temporada, una temporada de la que finalment estic molt content, no? I vaig presentar amb molta il·lusió i moltes ganes, perquè a mi aniria a veure cada una de les coses que hem programat, vaja, simplement, però, com va explicar ell, el Julio ha tingut llibertat absoluta dintre de les limitacions pressupostàries. Doncs aquestes són les regles del joc. Escolta, i aquesta història que t'ha caigut de fer de pol d'atracció de públic nou, de públic jove, això t'obsessiona, això t'estimula? Això és possible? Això és possible, jo crec que és possible, clar, si no ho cregués seria un rotllo. Jo crec que és possible, i crec que m'agradaria fidelitzar el públic que té el Romea, m'agradaria portar públic potser un pèl més jove, que potser no és tan assidu del Romea, m'agradaria que públics propis del Teatre Lliure, per exemple, en el qual jo he treballat moltes vegades, i també del Nacional de Teatres, s'animin a venir al Romea, sí, tot això m'agradaria molt que passés, clar. Escolta, abans de començar el programa, en el Next que fèiem, hem dit que explicaríem una història de fantasmes. El primer que has fet en arribar al Romea és cremar el teatre. Déu-n'hi-do. Sí. Com a símbol no està mal, no? Com a símbol no està mal. Carregar-se un teatre amb tota la tradició que té el Romea, amb tots els grans noms com la Margarida Xirgo, per exemple. Carregar-se'l, jo crec, per finalment fer alguna cosa semblant a un homenatge o un cant d'amor al Romea, que és el teatre més antic de la nostra ciutat i un teatre emblemàtic i carregat d'història i d'energia i de coses. Carregar-se'l per atrevir-nos a tornar a començar alguna cosa dins el Romea, que s'entengui el símbol. És a dir, el foc aquí apareix com alguna mena d'element purificador, si tu vols, o alguna cosa així, per anar cap a algun lloc amb tota l'alegria del món i totes les ganes del món. Escolta, què és un llum de guàrdia? Un llum de guàrdia són els llums que tenim allà dintre, al darrere de l'escenari, entre cametes,
i és un llum que et permet veure amb la foscor. Els llums de guàrdia dels escenaris normalment són uns llumets blaus petits, les guàrdies, que els hi dim la paraula llum normalment, per poder orientar-nos més o menys. És similar a aquest que hem muntat aquí al plató nostre, no? És similar a aquest, no? No, alguns són de paret, alguns són aplics directament. Aquest és un llum de peu molt bonic. Com aquests vam remenar algunes fotos, i n'hi havia d'aquests, que abans els deien serenos, es veu, en castellà, que eren així uns llums de guàrdia de peu molt macos i molt romàntics. Escolta, explica'ns això del fantasma de la Xirgu. A mi em va explicar una història fascinant un dia el Joan, al cap de sala del Romea. Això què passa amb això? De la Xirgu i el seu fantasma. Els teatres antics i en vida, doncs la gent que els ocupa des de fa temps, t'expliquen històries de fantasmes, perquè és un lloc fantàstic per qui pul·lulin fantasmes, no? Perquè s'hi ha fet teatre, que és una cosa viva i màgica també, i s'expliquen històries, és un lloc de trobada, per tant, és un lloc que acull formidablement bé els fantasmes, clar. I llavors el Romea té el seu, que és el de la Margarida Xirgu. La Xirgu va estar més vinculada inclús als teatres de Barcelona, potser. Per exemple, al Goya, hi va treballar al teatre principal, etc. I després va treballar molt a Madrid i finalment molt a Argentina o l'Uruguai. Bueno, jo no soc cap expert a la Xirgu i altra gent t'explicaria millor. Total, que ella el que va fer el Romea és debutar-hi, fent la Blanca del Maricel. Va ser el seu primer paper professional, fora ja dels Ateneus i perquè ella ve del món de l'amateur. I allà ha quedat alguna cosa. Llavors diuen que la Xirgu, que no va morir a Catalunya, que va morir a Montevideo, no sé, devia emprendre un viatge sobrenatural de retorn als inicis. Llavors al Joan li han passat coses que jo no m'atreveixo a explicar per pudor. Per exemple, que obres un camerino i es fon un llum, per exemple. Per exemple. Coses d'aquest tipus. Coses d'aquest tipus. Diuen que els fantasmes es manifesten a través de l'electricitat. Perdona, deixa'm que apunti això. Això també té a veure amb el títol de la nostra obra. Amb el llum de guàrdia o amb el Ghost Light, que és el subtítol en anglès que li heu volgut posar. M'agradaria que miris una foto que t'hem preparat i voldríem saber si aquesta foto que ara veuràs, mira-la, la tens aquí al darrere, si aquesta és una foto d'un equip de feina, d'un equip d'amics, o és una foto de família? Les tres coses, probablement. Ha acabat sent quasi una foto de família, d'una família unida pel teatre, però finalment també hi ha per llaços que van més enllà del teatre. Podria haver-hi més... Especialment la noia de vermell. Podria haver, especialment la noia de vermell, sí. I que és la Cristina Genevat, traductora, actriu i persona que em suporta amb una extraordinària paciència sovint, però també la resta de l'equip, tots ells som còmplices que hem compartit moltes hores de feina. En bona part d'aquesta gent també vas fer un dels teus últims grans èxits, les coses que dèiem avui. Coses que dèiem avui, sí. Que es va haver de reposar, etcètera. Exacte. Hi ha coses que dèiem avui -2 i hi ha 2 dels 3 representants de l'American Buffalo, que són l'Ivan i el Marc. Tant en el cos que dèiem avui com en el llum de guàrdia hi ha coses que s'identifiquen. Hi ha una cosa que no sé si és segell Manrique o què és, però hi ha coses, solucions escèniques molt relacionades. Hi ha aquesta cosa que es diu segell Manrique? Hi ha alguna cosa que es pugui... Clar, això els toca més dir-ho als que miren, probablement, que els que fem o no. Jo no he buscat mai, diguem, un estil, no? Fer-me amb un estil o alguna cosa així que però sí que inevitablement suposo que un tira del seu propi món en quant a continguts i també en quant a forma i llavors comencen a repetir-se recursos, probablement. De vegades també passa que en un espectacle com a Coses que dèiem avui vam coquetejar amb el llenguatge de signes en una escena, diguem, fent una cosa una mica de segon pla. I aquí hi ha un personatge sordmut. Exacte. I això a mi m'han quedat unes ganes capricioses i a les quals després li dones voltes de seguir investigant amb això. Això passa també. Escolta, què et va fer dedicar en això? Perquè vas estudiar dret, de fet? Tot això del teatre venia d'abans? El dret és imposició familiar? No venia clarament d'abans. Havia fet una mica de teatre al col·le i tal, però no m'havia plantejat mai... Sí, la imposició familiar era més el dret, no arribava a imposició, però sí que era un d'aquells consells... Suggeriment. Sí, un suggeriment, sí, prou obcecat i pesat i tal, com perquè, bueno, com tampoc tenia jo massa clara una vocació, vaig dir, vinga, tirem per aquí, no, fem alguna cosa de lletres, m'agradava escriure, pensava, potser faig després dret i després faig periodisme o filologia o alguna cosa, no sabia ben bé. I total que em va servir estudiar dret per apuntar-me a fer teatre a la universitat i allà sí descobrir una vocació
i molt clarament i molt ràpidament i molt apassionadament. Amb el Josep Maria Mestres, em sembla, de primer tutor, de primer acompanyant en aquest procés. El meu primer tutor, la persona que em va donar les primeres molt bones oportunitats per fer bons personatges en magnífiques obres, i una persona a la que li dec molt i que, curiosament, el seu cognom és Mestres, i, efectivament, en el meu cas, ha estat el meu mestre. Escolta, vas a fer teatre, però, de fet, el que t'influencia molt sempre, i ho segueixes dient a cada entrevista i a cada intervenció, és el cinema. De fet, en aquesta programació del Romea d'aquest curs hi haurà molt cinema. Després de vosaltres fareu Dogville, per exemple, que és una adaptació de la pel·lícula de Lars von Trier. I jo crec que la campanada comercial la faràs amb Qui tema Virginia Woolf, que també és una gran pel·lícula, no? Explica'ns aquest muntatge del Qui tema Virginia Woolf, perquè serà un dels importants segurament de l'any. Sí, tant de bo sigui una campanada comercial i artística i ens satisfagui. Pel Daniel Martínez de Focus et garanteixo que també. També serà una gran notícia. També ho serà per mi. Jo la veritat és que tinc moltes ganes que tots els espectacles aportin alguna cosa i que convoquin gent. Doncs Qui té por de Virginia Woolf? Clar, sobre el títol poca cosa a explicar, molta gent coneix la pel·lícula, de l'any 66, si no m'equivoco ara, amb la gran Liz Taylor i el gran Richard Burton, etc. I llavors aquí tenim també uns grandes per defensar aquest material. No només per grandes, sinó perquè a mi em semblen formidables, o sigui, se m'acuden pocs càstings millors per fer aquests personatges, com són l'Emma Vilarasau o el Pere Arquilloé. L'equip es completa amb dos dels meus còmplices que et deia abans, com l'Ivan Benet i la Mireia Xala, que estic molt content que hi siguin. Dos dels de la foto. Exacte, dos dels de la foto. I llavors això ho dirigeix aquest invent el Daniel Veronese, que jo crec que ho acaba de fer especialment atractiu i adequat, perquè el Daniel Veronese és un director d'aquells que s'interessen realment per l'ofici dels actors, el coneixen, ho diposita tot en això, com a mínim els treballs que jo conec i he vist d'ells i per el que he parlat amb ell, realment aquí hi ha l'accent, expliquem històries i jo vull veure gent viva a l'escenari. Les quiero ver a ustedes, com els diuen els actors de Qui té por. Estem darrere del Veronese per veure com treballa i ens ha dit que sí a entrevistar-lo, per tant el veurem d'aquí unes setmanes aquí a l'Ànima. Escolta, ara fa un temps vas fer amb l'Oriol Brogi un Hamlet, vas fer d'actor. Un dels seus còmplices d'aquesta temporada també serà l'Oriol Brogi i l'Esprint de la Perla 29. Has decidit també tornar a ser actor o no deixar de ser actor, perquè amb això de la direcció tothom deia molt bé, el Julio Manrique director, però el perdrem com a actor, no? Sí, he decidit... Et passa això de que quan actues vols dirigir i quan dirigeixes vols actuar? Em passa una mica, no durant, però sí després, diguem. Hi ha la ressaca d'algun projecte, sobretot ara que he dirigit bastantes coses en poc temps i amb molt d'entusiasme, però també és esgotador, s'han ajuntat moltes coses i ara realment m'ho demana molt el cos i tinc moltes ganes de fer-ho i teníem la possibilitat de fer-ho, tenim el Romea, l'Oriol tenia moltes ganes de treballar amb mi i jo amb ell i també amb la Clara Segura. Aquest projecte amb l'Oriol neix una mica d'aquest triangle i hem trobat una obra més formidable que es diu Incendis, de la que no em canso de parlar por ahí també, i crec que descobrirem a Barcelona en català un autor que cal descobrir, que es diu Batji Mohabbat, que és un dels autors més importants que hi ha a Europa i potser al món en aquests moments. I t'has inventat per tancar la temporada en format musical i t'has quedat una de les peces millors, que és la Sílvia Pérez Cruz. Què faràs amb ella? Hòstia, no ho sé. Què faré amb ella? Espero que no emprenyar-la massa i no espatllar-la, home, amb la Sílvia. Però faré una cosa combinada, no? Gent de teatre combinada amb gent de música, en aquest cas tu estaràs amb la Sílvia. Exacte, és un cicle de música que es diu 4 acords. Jo estic amb la Sílvia, la Morfila està amb el David Selves, el Bruno Oro amb el Ramon Simó i Pastora amb la Carol López. Es tracta de parelles en les quals ja existeix també alguna mena de complicitat prèvia i són 4 experiments i cadascú farà una mica el que vulgui, segur que apareixen coses molt curioses i divertides. Escolta, Julio, què tal et portes amb la crítica? Ni bé ni malament, la veritat és que no tinc jo un contacte així proper amb cap crític i l'únic que faig és llegir-los, alguns d'ells. Dissabte va sortir aquesta del Marcos a la Bèlia del País. Estàs d'acord amb el que diu? Estic d'acord amb moltes coses de les que diu i al marge de que estigui o no estigui d'acord em va semblar una crítica excel·lent. I el Marcos Ordóñez a mi em sembla un crític molt interessant, una perquè escriu molt bé... Fantasmes en Barcelona, ho va titular? Sí, Fantasmes en Barcelona. I dos, és un títol molt apropiat, em sembla. I dos, perquè respecta molt les obres de les que parla, les pensa molt, i llavors crec que exerceix l'ofici de crític molt, molt bé,
en el sentit de que es pren molt en sèrio allò que ha vist i va més enllà de a mi m'agrada o no m'agrada, sinó que pensa l'espectacle i això dius, ostres, que xulo, hem fet un treball i aquest tio l'ha vist i l'ha analitzat, no? El Marcos Ordóñez ha fet aquest any un llibre que ens ha agradat molt, aquest Telón de fondo, que denota, per cert, una gran estima per aquest ofici, per l'ofici del teatre, també per l'ofici de la crítica. El que hem volgut és entrar en el racó on Marcos Ordóñez escriu les seves crítiques després de seure en butaques com la del Romea. Si et sembla, Julio, veiem la conversa que hem mantingut amb el Marcos i seguim la conversa. Veiem-ho. Va començar als 13 anys i en fa més de 40 que viu amb passió al teatre i destil·lant-lo a través de les seves crítiques. Si un dia Marcos Ordóñez seu a la butaca del vostre costat, recordeu que està treballant. Yo en la platea, por lo general, no paro quieto. Además, si está actuando gente que conozco, con la que tengo una cierta relación, estás un poco como el padre con el hijo, ¿no? Diciendo, a ver, cómo pasa esto, a ver. Si la cosa no está saliendo, lo pasas fatal. O sea, el teatro es el peor sitio para estar cuando no hay vida, cuando la cosa no funciona, ¿no? Les seves cròniques dels aprovats i els suspesos es poden llegir cada setmana en el suplement Babèlia del diari El País. Relats madurats, revisats fins a 3 vegades perquè semblin acabats d'escriure i amb una mirada que no s'oblida de ningú. Hay una función de la crítica que suena un poco apolítico, por el término, pero que yo creo en eso, que es servicio público. Es necesario decir, señores, vayan a ver esto porque vale la pena, no tirarán el dinero. Y si una cosa es un globo inflado, es una cosa que se está vendiendo por lo que no es, esto no se dice de un modo tan enfático, pero no pierdan ustedes el tiempo con esto. Reflexions com aquesta les recull a Telón de fondo, un llibre que es llegeix d'una tirada i en què despulla la professió teatral i l'ofici d'escriure en una divisió tan estimada com temuda. Lo del crítico como monstruo todopoderoso surge de un arquetipo cinematográfico que más o menos conocemos todos, que el George Sanders cineaba al desnudo, ¿no? La crítica del New York Times es todopoderosísima, o sea, realmente puede cerrar un espectáculo. La crítica inglesa es feroz. Cuando Ian Holm hizo un Rey Lear maravilloso, dirigido por Richard Eyre en el Nacional, salió una crítica que decía, al ver a Ian Holm desnudo, no comprendemos cómo con esa polla tan pequeña ha podido tener 3 hijas, el personaje. O sea que, bueno, comparado, o sea, nosotros somos caballeros medievales. Autor de novel·les, biografies i assajos, també sap què és viure l'escrutini de la crítica en la seva pròpia carn. Los del otro lado se han portado bien conmigo. Siempre que hay una enmienda, por decirlo de alguna manera, claro, piensas, qué tonto, no entiende nada, hay que ver, que no sé qué. Cuando tú lees una crítica, percibes que esa persona te está diciendo qué lástima se ha equivocado o qué bien se ha equivocado. Y yo creo que eso es lo que marca todo. La casa de Marcos Ordóñez és el reflex d'una vida devorada amb paladar omnívor i plena de familiars, amics i nits per recordar. Sobretot, 2 en especial. La primera vez que se hizo el Mahabharata fue en una cantera de Aviñón, en estos espacios que solo Peter Brook me parece que encuentra, y acababa la función, que eran, si no eran 9 horas, andaba cerca, con la salida del sol. Luego, en Barcelona, tuvimos la enorme suerte, mi mujer y yo, de llegar tarde. Nos pusieron en el escenario, más dentro de esa ficción maravillosa no podías estar. Yo la recuerdo como algo, bueno, portentoso. Esperem que pugui viure moltes altres nits de glòria i que també ens les faci viure a nosaltres a través de les seves pàgines. El día que desaparezca ese momento, no cuando se levanta el telón, porque se levantan escasos telones, pero cuando se empieza a apagar la luz de sala, que sientes esa punta de escalofrío, de anticipación, el día que eso se acabe, se acaban las críticas. Y de momento veo que va durando. Va, Julio, critica el crític, ara que pots. Ostres, aquest crític no te'l criticaré massa, perquè que semblarà peloteo, però no ho és. Em sembla que és un senyor amb un amor, no? I que continua mantenint, després de veure-ho tot, no? Que dius, hòstia, deu tenir el... No? Deu ser esgotador veure-ho tot. Madrid, Barcelona, Londres... Sembla ser que no només no s'esgota, sinó que per alguna raó manté encesa com la flama, no? La il·lusió i això. Llum de guàrdia. Sí, doncs jo crec que això és No l'has llegit, no, molt aquest Telón de xulo. fondo? No l'he llegit Mira, te'l encara. regalo. Això no estava Me'l regales? Me'l quedo. Vinga, vale.
Escolta, deixa'm que convidi el Jofre a seure al sofà del programa. Ell ve carregat... És un fan teu, el Jofre, Què tal? El Jofre és fan total, Molt bé, molt bé. Escolta una cosa, vens amb dos noms de pes. El primer és Jordi Dauder, no? Sí, que aquest vespre se li ha fet un homenatge a la gent del Teatre i del Cinema s'han unit, l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya i l'Acadèmia del Cinema Català. L'han volgut homenatjar al Teatre Lliure, a una figura que suposo que estaràs d'acord que és un dels grans d'interpretació d'aquest país. Un dels grans, sens dubte, sí. Això ho té tot, veu, presència, compromís, no? Sí, tot, i compromís, i exacte. Un gran actor i un gran home de teatre, probablement, i un gran home de la cultura, no? Malauradament nosaltres no hi hem pogut ser, però tenim una manera d'homenatjar-lo, també de recordar-lo a partir d'aquest divendres. És gràcies a una pel·lícula que es diu Catalunya Overales, que s'estrena aquest divendres i precisament va ser un dels darrers treballs de Jordi Dauder davant de les càmeres, aquesta pel·lícula de Ramon Térmens, una pel·lícula en la que ell interpreta un personatge absolutament antagònic a ell, perquè és un líder xenòfob, polític, per tant que no té res a veure amb com era Jordi Dauder, i aquesta pel·lícula, per cert, ha passat pel Festival de Sant Sebastià, on s'ha endut un premi de la Donostia Film Commission, que ha reconegut els valors urbanístics, paisatgístics i culturals. També aquesta pel·lícula també va passar per Màlaga, pel Festival de Màlaga, on també es va endur una menció del jurat. El Ramon Térmens és un dels codirectors d'aquella pel·lícula que es va dir Joves, no? Que va fer un cert soroll, per tant, èxit en aquesta pel·lícula. I l'altre nom amb el qual vens avui a la motxilla també és molt important i suposo que li agradarà al Julio, no li he consultat, que és la Pina Bausch, no? Sí. Home, hi ha un homenatge a la Pina Bausch en el nostre espectacle. Aquella, vaja, molt confessat i confessable, la coreografia amb el llenguatge de signes, amb la cançó Into My Arms de Nick Cave. La Pina Bausch va fer un espectacle, un dels seus ballarins treballava amb sords i va aprendre el llenguatge de signes i la Pina Bausch va decidir aprofitar el seu treball i fer una coreografia amb una cançó amb un tema de Gershwin, si no m'equivoco, que consistia en això, en explicar la cançó amb el llenguatge de signes. Per tant, a llum de guàrdia una mica de Pina Bausch, que està d'actualitat, un parell d'anys fa que es va morir, no? Sembla, Jofre? Sí, i torna a estar també d'actualitat perquè també l'estan homenatjant al cinema. Precisament també a Sant Sebastià es va veure una pel·lícula que es diu Pina, del Wim Wenders, una pel·lícula en 3 dimensions, que crec que aquí estarà ben utilitzada, aquesta tecnologia, ja que un documental de dansa, doncs, el 3D sembla que és molt bona idea. I, de fet, fa dies que també al cinema Girona de Barcelona, es pot veure un documental sobre una de les seves obres, Kontakov. És un documental que es diu Dancing Dreams, i en aquest cas la veiem treballar en aquest espectacle on participaven estudiants, nois i noies de secundària, nois i noies que no tenien cap tipus de relació amb la dansa i que Pina Bausch els va fer aquest espectacle. I aprofitant aquestes dues pel·lícules hem fet això, una aproximació a la seva figura i al seu llegat, que és importantíssim no només en el camp de la dansa, sinó també, Julio, en el del teatre. Absolutament, importantíssim en tots dos i a més en esborrar fronteres entre tots dos, no? I fer aquesta cosa que es diu dansar teatre, que és la mare de moltíssima part del teatre contemporani. Com has fet, Jofre, aquest perfil una mica? Doncs a partir d'obres seves i de reflexions que de fet ens va anar deixant les successives vegades que va passar per Barcelona. De fet, aquest Kontakov, ja quan ella no hi era, va passar pel Mercat de les Flors, que aquest dijous comença temporada, el millor lloc on veure dansa contemporània en 3 dimensions, precisament és el Mercat. Que hi ha una sala que es diu Pina Bausch, per cert. Precisament. Doncs això, recopilant una mica aquestes reflexions i aquestes obres de la Pina Bausch, hem fet un vídeo homenatjant-la. Doncs veiem-ho.